Hola, sóc la Muni i sóc practicant de xamanisme. Bé, l'altre dia us estava parlant de la cosmogonia, de com veu la mitologia nòrdica el naixement del cosmos. Ens vàrem quedar on Odin, Beli i Ve havien matat i estaven destrossant el cos d'Ymir per crear un nou món. Recapitularem una mica perquè ho vaig deixar amb un etcètera i vull donar-ne algun detall més i després anirem avançant, d'acord? Quan van matar Ymir va sortir tantíssima sang, us en recordeu que us vaig comentar que els gegants tots, perquè Ymir n'havia anat generant més des del seu propi cos, es van ofegar, excepte un, el gegant Vegelmir i la seva esposa, que també era una geganta, que van marxar amb una barca i van anar a parar a refugiar-se en una terra que es deia Jotunheim i que després va ser el territori on vivien els gegants. D'altra banda, Odin, Beli i Ve seguien la seva feina. Amb els ossos d'Ymir en van crear les muntanyes. Amb la cabellera d'Ymir en van crear els arbres i la vegetació. Naturalment, tota aquesta sang que tan copiosament anava sortint va anar formant rius, llacs, mars, etc. Tots els cabdals d'aigua. I també Odin, Beli i Ve amb les seves dents van fer les pedres, les roques, alguns dels penya-segats que hi havia damunt del mar o de l'oceà. El seu cervell el van llançar cap a l'aire i es va anar desfent formant els núvols. La calavera la van convertir en la bòbila celeste. I tenint por de que es descomposés, la van fer sostenir per 4 nans, Nordri, Sudri, Austri i Vestri. Si ho penseu, nord, sud, est i oest. Els nans havien sortit, es suposa, d'una mena de cucs de sang que sortien de les despulles del cos d'Ymir. Bé, aquí tenim els nans sostenint la bòbila celeste, també dels trossos estripats de la musculatura i de la carn d'Ymir es va anar formant el que era el paisatge al terra. Què més? De les seves celles se'n va fer un mur que protegia Midgard. Midgard és la terra mitja de Tolkien, ja parlarem de quina relació hi ha, perquè n'hi ha moltíssima amb Tolkien i tot això. Aquesta terra, on després viurem els humans, la protegia aquesta muralla. Què més? Aleshores, un cop tenien tot això situat, van començar a incorporar els cossos celestes, amb les espurnes que saltaven de Muspelheim. Les van anar llançant contra els límits de la calavera i això va formar els estels, les constel·lacions, els cometes. I els dos més grans els van llançar ben fort i es van convertir amb els més brillants, el Sol i la Lluna. La mitologia nòrdica ens diu que el déu del Sol era en realitat una deessa, Suna, que corria conduint un carruatge tirat per 2 cavalls. La Lluna era, en canvi, tenia un déu masculí, Mani, que també conduïa un carro tirat per cavalls. Els dos anaven formant el cicle del dia i la nit sense parar perquè eren perseguits cada un per un llop, Skoll i Hati, que se'ls intentava menjar. Quan alguna vegada gairebé els atrapava, és com ells explicaven els eclipses de sol o de lluna. D'altra banda, amb aquesta terra ja formada, Odin, Beli i Ve van trobar abandonats a la platja el tronc d'una freixa i d'un om. Del tronc de freixa en van formar el primer home, el que van dir Ask, i del tronc de l'om la primera dona, Embla, que van situar a Midgard, a la terra mitja, de la que parlarem també més endavant. Bé, ara ja tenim tot el món format i només ens quedarà saber dels orígens d'alguns personatges i éssers que no queden clars a la mitologia nòrdica, com són els elfs, que tindran moltíssima relació amb els nans, ho veurem més endavant. En realitat el que ens queda és explicar com és l'arbre d'Yggdrasil
on se sostenen els 9 mons, que formen tot el cosmos de la mitologia nòrdica. Això ho farem en un altre vídeo, però no ara, perquè ara venen alguns vídeos en els que parlarem més de xamanisme en general, de com el podem practicar, com ens el podem portar a la nostra vida i fer-lo servir com una eina per ser els nostres propis xamans, per sanar, per sentir-nos millor. D'acord? Parlarem ara aviat de xamanisme que podem trobar arreu del món amb les seves arrels comú. I de mitologia i de la seva simbologia en seguirem parlant més endavant. Recordeu, l'arbre d'Yggdrasil i tots els seus mons i personatges. Mentrestant, us dic com sempre que si us ha agradat em poseu un like i si us interessa el canal us podeu subscriure si li doneu a la campaneta de les notificacions. Cada cop que pugi contingut nou us avisarà. Moltes gràcies, ens veiem!